Aquest mes de gener comença Sant Quirze Aigua. «24 hores sense subministrament d'aigua». Aquesta és la situació que els veïns de Sant Quirze del Vallès han patit conseqüència d'una avaria en el servei d'abastament aquest dijous. L'Ajuntament va preveure que el restabliment del servei es produiria a la mitjanit. El servei d'aigua, però, no ha tornat a estar operatiu fins a mig matí. Tall de servei a tot el sector des de la ronda Santa Julita, la ronda Raona fins al carrer Pintor Vilapuig. Ens aportarà, esperem i desitgem, més qualitat de vida als santquirzetencs.